que té marit. Que no li dic que és el nom de soltera, precisament. Ah. Ja veig que li agrado. Què té per mi? Un escapulari. Un escapulari? Sí. Que es vol casar? Ja m'agradaria, ja, però no fa la mida. La meva mare feia 3 metres més que el meu pare i, en canvi, a Roma els van deixar casar. Això és una dispensa. Això és una mentida. Això és veritat. Socarroners. Jo tinc una solució. Quina solució? Pellicer, la capsa negra. El pellicer. Que no pesa. Molt bé. Molt bé. Senyoreta nena Eucata, està disposada a convertir-se en una botifarra? Pel bé del matrimoni, senyor nen Cervelló. Això és dret canònic. Això no ho és. Doncs posis aquí. Encosteu a Bonfino perquè és molt destre. És un torero. Senyors, aquest número jo l'he executat davant de l'emperador de la Guaiana francesa, el nunci del Papa Negre, el Palafete Albéniz i a Don Benito. I també, però això és més confidencial, als magatzems Cepo de Barcelona. Sí, el Cepo, per la canalla. I ara estic fent temporada al cabaret Piumadoro. I després de tants fracassos, ara ho tornarem a provar. Perquè a mi em poden trobar a tots els anuaris de la màgia, Sí. Xerrim, xerram, xerrim, xerram, xerric, xerric, xerram, xacatem, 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 Aviam, que hi ha... Aviam, que ja surto jo. Aviam, surti perquè tothom pugui veure el resultat de l'experiment. Estupendo! I ara, perquè tothom pugui comprovar que la pròtesi ha tingut una adaptació perfecta, sisplau, senyoreta nena Eucata, ens farà un tirabuixó d'esquerra. Bravíssim! Molt bé! Un furuncul de dreta. Estupendo! Una miqueta d'atletisme. Un, dos. Molt bé! I que s'atreveix amb Sammy Davis. Igualet. I per acabar, els contentarem a tots amb els números musicals.